El conflicte entre la confraria de pescadors de l'Ametlla de Mar i l'empresa Balfagó ha arribat avui a un dels seus punts més alts. La confraria reclama a l'empresa que engreixa i comercialitza la tonyina 74.000 euros en concepte de la quota que, segons els pescadors, han d'abonar tots els barcos en base a l'Ametlla. Avui els pescadors han bloquejat el port com a mesura de protesta. L'accés al port de l'Ametlla ha estat tancat durant més de 2 hores. La confraria de pescadors ha volgut fer visible així la seva reclamació. Creuen que les embarcacions que treballen amb el grup Balfagó han de pagar quota a la confraria per treballar amb peix fresc. Descarreguen a l'altre port, però també és pesca fresca, segons vaiga, segons ens diuen l'administració. Això és el que estem esperant, aviam si d'una vegada ja s'aclareix. L'empresa acusa la confraria d'extorsió i puntualitza que les embarcacions no són de la seva propietat. A més, diu que aquestes barques poden triar si volen o no ser de la confraria. Unos barcos que se llaman Tiogel, La Frau y Pesquerías Martí Pujol se salieron en marzo del 2011 de una asociación que es la Cofradía de l'Ametlla de Mar y decidieron entrar en otra asociación que se llama Cepesca. El grup Balfagó ha anunciat la presentació d'una querella per calúmnies i pel dany causat a la imatge de l'empresa.